El juvenil es troba en un dolç moment de forma i ho ha demostrat aquest matí a Cornellà, en un camí històricament complicat pels vermells. Avui han dominat un partit plàcid amb un gran primer temps i han reaccionat amb rapidesa al gol de l'empat del conjunt local just després del descans. Els de Sergio García han monopolitzat la possessió des dels compassos inicials del maig i Miguel ha estat el primer a provar sort des del balcó de l'àrea amb un xut amb la cama esquerra. L'Adam dominava còmodament sense patir riscos al darrere i s'anava apropant amb cert perill fins que al minut 28 han obert la llauna els visitants aprofitant un penal provocat per unes mans dins de l'àrea. Fran García ha seguit assumint la responsabilitat des dels 11 metres i ha deixat clavat el porter local per avançar el conjunt de l'Estrella. Gol molt important pels interessos cervesers, el qual ha replicat el Cornellà amb un xut des de la frontal a les mans de Sans. Als darrers instants de la primera part, Cucu podria haver signat el segon amb un gran tir que ha obligat una gran intervenció del porter rival per evitar el gol. I d'una àrea a l'altra, ja que els del Baix Llobregat també n'han tingut una de força clara abans del xiulet que enviava els jugadors a vestidors. A la represa els vermells no han sortit del tot endollats, tot i una primera aproximació de Salva que ha sortit desviada i n'han tret rèdit els verds, que sí que han tingut clar que les seves opcions passaven per igualar el maig en els minuts inicials i n'han tingut prou amb una centrada lateral rematada al primer pal per empatar el resultat mitjançant Tejada. L'alegria local ha durat 3 minuts, els que ha trigat Cucu en ser obstruït dins l'àrea i provocar el segon penal del matí. Fran García ha repetit des del punt fatídic, enganyant el porter i retornant l'avantatge als visitants. L'Adam ha continuat controlant el partit amb paciència, si bé és cert que el pas endavant del Cornellà al segon temps s'ha consolidat amb més arribades a l'àrea en perill, però la manca d'encert i la bona col·locació de Sans sota pals els ha negat el gol en els moments on més s'hi han pogut acostar. Els locals s'han quedat amb un home menys a 10 minuts per a la conclusió i els cervesers han trobat més espais per acumular passades entre línies i sotmetre els verds amb pilota. Tot i això, una pilotada penjada a l'àrea visitant ha incomodat els de Sergio García, que han refusat el perill i han originat una acció que ha provocat l'expulsió del porter rival després d'impactar la pilota amb les mans fora de l'àrea, deixant el seu equip amb 9 efectius i sense canvis per afrontar els 6 minuts de temps afegit. Miguel ha olorat sang amb el llançament de falta directa que ha sortit desviat, fregant el pal, però en la darrera acció del partit i després d'un primer xut refusat per la defensa local, Trigui s'ha tret un colpeig molt potent des de molt lluny que ha entrat per l'escaire impossible pel jugador de camp que havia assumit la responsabilitat sota pals en els últims minuts per tancar el resultat amb l'1-3 final. Creo que justa la victoria, creo que la primera parte hemos estado muy bien, creo que hemos dominado toda la primera parte, creo que podíamos haber ido con un marcador pues un poquito más cómodo, pero bueno, ya sabemos que aquí siempre es difícil, nunca, pues bueno, siempre los partidos son largos, tienes que estar todo el partido metido. En la segunda parte creo que no hemos salido muy bien, por eso llega el gol del empate, que ellos nos han apretado bien, pero yo creo que no hemos salido nosotros como debíamos. Pero bueno, luego nos hemos repuesto, penalti, creo que bueno, se ha visto claro que hemos dominado luego, aún incluso pues ellos poniéndonos las cosas difíciles, y con las 2 expulsiones, pues bueno, al final es anecdótico porque al final han sido claras, pero bueno, yo creo que el equipo está muy bien, está en la línea a seguir, que bueno, si seguimos así pues nos seguiremos manteniendo ahí, que no nos podemos dormir, como nos ha pasado en los primeros minutos de la segunda parte, que nos han metido el gol. Y nada, seguir disfrutando de la victoria y nada, que seguir trabajando para los próximos partidos, que también van a ser difíciles y queremos seguir estando ahí arriba. Bueno, crec que ha sigut un partit amb 2 parts ben diferenciades. Crec que la primera part la Dama ha sigut superior a nosaltres, sobretot a nivell de domini. És cert que no hi ha hagut ocasions clares pels 2 equips, però sí que ens hem sentit en algun moment bastant dominats. I crec que la segona part ha canviat radicalment, hem anat molt més a dalt, hem sigut molt més agressius a les pressions i hem trobat el gol de l'empat. A partir d'aquí, com bé dius, no ens ha donat gaire temps, que amb un error, amb un servei de banda, hem comès un penal i això també ens ha fet anar a remolc. A partir d'aquí, crec que tot i això hem seguit a camp contrari, hem tingut crec que 2 ocasions que pràcticament de la línia de gol que no fem i no recordo ara mateix cap ocasió per part de l'Adam. Després de les 2 expulsions ja
ens fiquen el tercer gol, que al final és, com tu dius, anecdòtic, però crec que ha sigut un partit igualat, amb dues fases, i la primera part superior a ells, la segona jo crec que nosaltres hem estat un pèl millors, fins a les expulsions. Sí, bueno, sabem que en aquesta divisió acumular 4 victòries seguides és molt complicat, i més en aquest camp que sempre des de Benjamí a totes les categories costa. I doncs, bueno, com sempre hem sortit a dominar el partit, a la primera part sobretot ho hem aconseguit molt més que la segona, fins que ens ha marcat el gol, hem donat la cara i hem aconseguit marcar el 2-1, i allà amb les seves expulsions sí que hem pogut dominar encara molt més i tancar el partit. Quarta victòria seguida pel juvenilà, que ara afrontarà 2 partits consecutius a casa. El primer, dissabte vinent, a 7:15 contra el Gavà.